Hola, molt bona vesprada. Arribem al magazín de Telesafor i si ens acompanyen durant aquesta setmana ja sabran que estem dedicant la majoria dels programes a conèixer aquelles persones, aquelles empreses, aquelles entitats que avui, arriba el dia, van a ser reconegudes en la desena edició dels Premis Grupo Radio Gandia. Estem a la recta final. D'ací unes 5 horetes, màxim, a les 7 i mitja, arrencarà el directe, així, en Telesafor i també per streaming en la web telesafor.com, en directe la gala de lliurament dels Premis Grupo Radio Gandia. Serà a les 8 quan començarà la gala, però una mitja hora abans començarem per a entrevistar alguns dels protagonistes d'eixa gala. Serà el moment de reconeixement i també de música, perquè recorden que ahir estarà l'espectacle de la companyia Belter Souls, aquesta gran producció musical que està triomfant en la seva gira nacional, com és Joyful. Estindrem en l'escenari del Teatre Serrano. Serà tot a partir en directe, així en Telesafor, de les 7:30 de vesprada. Però anem al que anem. Quedem per conèixer dues de les persones que van a pujar a l'escenari en aquest directe, en la gala, a partir de les 8 d'aquesta mateixa vesprada, en la categoria de música i la trajectòria, reconèixer la trajectòria. Ese reconeixement de trajectòria anirà per a l'arquitecte Alberto Peñín. I en categoria de música no podríem donar el premi a un altre grup, una altra banda musical que no fora Zoo, perquè ells són de Gandia, una banda que ha nascut de Gandia i han triomfat allà on han anat. I amb nosaltres està un dels seus membres, el que va ser el responsable del naixement de Zoo, Pancho, Toni Sánchez, bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta, t'has inclòs ja el premi Grupo Radio Gandia, categoria de música en la mà. S'ho esperàveu? Suposo que ja esteu acostumats als reconeixements, però com es rep el premi Grupo Radio Gandia? Amb molta alegria, perquè, bueno, no s'ho esperàvem i la veritat és que ens alegra. Hem rebut alguns premis estos anys de, pues, moltes vegades a Barcelona, a Girona, a València, i mai havien rebut a Gandia, i la veritat és que és molt bonic que el reconeguen al teu propi poble, no? Allò que diuen de que nadie es profeta en su tierra, pues, sembla que a nosaltres al final algo de la nostra paraula... Algo haureu fet. Sí. Estem parlant de 5 anys de trajectòria, perquè Zoo va néixer en Gandia allà per l'any 2014. Com van ser? Com recordes aquests inicis? Perquè vas ser tu l'encarregat de convoyar a la resta de companys, no? Sí, recordo molt bé, perquè va ser un projecte que va sortir així d'una manera molt natural i molt espontània, no? I molt com si fos... molt per diversió, no? Vam fer el disc... Jo sempre dic que el primer disc el vam fer un poc com jugant i... no teníem públic esperant-nos, no, ningú es coneixia, i aleshores el van fer un poc a veure què tal és, no? I jo crec que eixa espontanietat i eixa forma de fer-lo tan pareguda a un joc ens va fer disfrutar molt del primer any i de l'èxit que van recollir després gràcies a això, crec jo. Estem parlant de música en valencià, una música amb lletra reivindicativa, estils com el hip-hop, el rock, el ska, el rap... Ese primer single, Estiu, s'ha convertit en tot un himne i suposa que Zoo li deu molt a ese Estiu. Sí, va ser la nostra primera cançó, el nostre primer videoclip, i bueno, jo crec que va caure tan bé perquè va aparèixer en... Bueno, va aparèixer així com molt de sobte, ningú s'esperava, ningú coneixia el projecte i de sobte molta gent va dir... que és això, no? I també tenim un videoclip que està rodat així a esta platja, són unes imatges molt boniques i és un videoclip que transmet algo molt senzill i molt bonic, que és allò de gaudir un poc de la vida i dels amics, i crec que la cançó, a banda musicalment, també transmet això un poc de... transmet un bon rotllo que va fer que... va agradar molt, vamos. Tu has anomenat aquest primer disc, que estem parlant de Tempestes venen del sud, després parlem del segon treball, Raval, i ja l'últim, EP2K18. Tres treballs en 5 anys, allà on aneu, ompliu, concert que organitzeu, concert de Todo Vendido, fins i tot en el Japó. Una experiència de la qual tots els mitjans de comunicació així en Gandia, de la comarca de la Safor Baidina, varen parlar, es varen fer ressò, perquè...
en 5 anys de vida, Zoo, arribar a un dels festivals de la zona de l'Àsia més important, un dels més multitudinaris de tot el món, això ha de ser una experiència única i irrepetible, no? Sí, la veritat és que sí. És un poc una cosa en la que el grup somiava quan vam començar, no? Aconseguir anar a algun festival internacional. Hem estat a Hongria, a Polònia, a Berlín, estos anys, a Palestina, vam estar l'any passat també, a Anglaterra, però és com que anar a l'Àsia ho veiem un poc més complicat perquè per la llunyania, perquè és una altra cultura tan diferent, musical i de tot. I bueno, i ho vam aconseguir i ho vam gaudir moltíssim l'experiència allà, vam compartir escenari en grups de primera fila mundial i la veritat és que per al grup ha sigut un regal o un premi a aquesta trajectòria de 5 anys que ha sigut molt bona i tot això, però darrere el que no es veu ha estat molt treballada i molt patida per la gent que hem estat ahí currant-la. Pancho, música en valencià, això és un aspecte positiu, un aspecte negatiu, teniu algunes lletres, algunes cançons en castellà, però el vostre tret identificatiu és música en valencià, això ajuda, no ajuda, tanca portes, perquè obrir-les no sé si m'arribaria a dir això. Jo crec que si és positiu o negatiu, jo crec que és natural, és la nostra llengua i nosaltres volem, en la mesura de lo possible, ajudar a entendre al món que així n'hi ha una llengua, que és el valencià, i que la fem servir per a parlar, per a pensar, per a cantar, per a tot. I, bueno, estem contents perquè crec que hem ajudat a nivell estatal. Nosaltres venim de tocar a Madrid, on hem omplit una sala grandíssima i estem tocant per molts llocs de tot l'estat, on tenim públic, i crec que d'alguna manera tant nosaltres com sobretot el públic està demostrant anar per davant de molts dels nostres governants, no? En el sentit d'entendre que vivim en un estat o en un país, com vulgui dir-se, on hi ha diferents llengües i on aquestes llengües poden conviure i poden ser enriquir-se mútuament, no? És a dir, que el fet d'aprendre una llengua que no és la teua és algo que deuria enriquir, deuria ser interessant i crec que per sort tenim un públic que ha entès això, que ho ha valorat i bueno, i tenim una sort molt gran, que és que ens escriga gent moltes vegades dient-nos gràcies a vosaltres estic aprenent valenciano. Això és una de les recompenses més grans que tenim a esta elecció que vam fer de cantar en valencià. Per tant, no hi ha sensació de que tot això ho teniu assumit, però moltes vegades el mercat musical no depèn d'ho mateix. No teniu la sensació de que això vos ha tancat portes? Bueno, sí que tanca portes en el sentit que, per exemple, les ràdios i les televisions públiques, pues el percentatge de música que posen en valencià, en galec o en basc és residual comparat a la música que posen en castellà. Això són dades objectives que demostren que, pues bueno, que fem servir una llengua que està minoritzada i que està un poc apartada, però bueno, nosaltres ja ho sabíem quan vam començar i sabíem a què veníem i anem avant. Això, estic de les coses molt clares. Ara, per allà tancar aquesta xerradeta, Pancho, un any més o menys de paró, de cara al públic, però de treballar, de produir i després ja tornar a xafar l'escenari, no? Sí, exacte, anem a fer un paronet, uns quants mesos ara de tancar-nos al local i a fer cançons noves i tot això, i després a preparar un poc el llançament, els videoclips i tot això, i el cas és que en 2020 no farem gira com a tal, farem un treball més intern, més creatiu, i per tal d'en 2021 tornar i iniciar una segona fase que tant de bo dure 5 anys més. Esperarem ese 2021 i tornem a parlar. Toni Sánchez, Pancho, moltíssimes gràcies per xerrar amb nosaltres i enhorabona per ser premi Grupo Radio Gandia en la categoria de música. Moltíssimes gràcies a vosaltres i també per el premi. Seguim en el Test de Magazine perquè ara ens queda conèixer a la persona un poc més, a la persona que va rebre ese premi per a reconèixer la seva trajectòria, l'arquitecte Alberto Peñín. Amb ell ha parlat el nostre company Modesto Ferrer.
Què tal? Molt bona vesprada. Continuem en Telesafor i en el grup Ràdio Gandia en els premiats enguany, en este 2019, en els premis grup Ràdio Gandia. Avui parlem amb la persona que rebrà el premi a la seva trajectòria. És l'arquitecte gandià Alberto Peñí. Alberto, moltíssimes gràcies per atendre'ns i enhorabona per este premi. Moltes gràcies i, a més, saps que estic desvenit de la menció. Bueno, este premi és un premi a la seva trajectòria. Com comença aquesta trajectòria d'Alberto Peñí en l'arquitectura? Bueno, jo no sé com es comença, sé que encara no acaba. És dir, jo tinc la idea de que me pilla en ganes encara de tirar avant. A més, la trajectòria és començar de menut, així és el meu poble. Jo tota la vida he reconegut aquesta relació directa, personal, amable, entranyable en els amics, en el qual pues, es començaven des de menuts a fer arca entre un barri i un altre, estudiant així el batxillerat i anant després a treballar, primer a estudiar a Madrid i després a treballar a València. Per què l'arquitectura? Pues la veritat és que no ho sé, no ho sé, no ho sé, no ho sé. A mi me va... jo tenia marcat el futur per mon pare i els mons tios que eren tots metges, és a dir, que el meu germà, desgraciadament que s'ha mort, era metge, però jo que era el major tendria que haver segut per ahí. I no sé per què me va pegar. Jo crec que va ser la informació sobre la capacitat de creació, de donar-li a la gent un cobijo determinat, una forma de viure. També alguna que altra pel·lícula, com El manantial, me'n recordo ara de menut, no? Però sí que és de veres que la relació, per exemple, esta l'ha transmès a la meva família. Els tres fills, els tres, són arquitectes, també. És a dir, que és una, segurament, alguna desviació genètica que tinc que fa que tots siguin ara d'una colla, com la de mon pare van ser metges, ara jo tots arquitectes. Bé, sembla que està de moda ara el... cridar a grans arquitectes que facin projectes fabulosos per a les seues ciutats o d'altres. Quins són els seus herois? Els arquitectes en els que vostè s'ha fixat més al llarg de la seva trajectòria? Bueno, dos coses. Primera, els arquitectes Estrella han estat tota la vida. És a dir, tota la vida els arquitectes han treballat pels grans i els poderosos. La revolució o el canvi que se produeix a la professió és quan es dediquem a l'habitatge i a la ciutat. Jo crec que aquest canvi, que és els anys 30 en avant, que jo, a més, reflexe en un llibre que vaig fer sobre Gandia, i aquest moment, aquest canvi d'objectius de l'arquitectura, jo crec que és fonamental. I després, en quant a la segona qüestió, és quines referències? Pues jo tinc que dir que jo de menut, acabar la carrera, me'n vaig anar a treballar en Álvar Aalto, a Helsinki, a Finlàndia, i per tant la meva referència és molt directa en tota aquesta segona generació d'arquitectura moderna, més vinculada a l'organicisme, a la capacitat de fer amables els espais, i no tant a la creativitat espectacular com tal, no? És a dir, menys a l'arquitecte Estrella i més a l'arquitecte que fa espais on se pot estar a gust. Allò que van començar alguns arquitectes en la Bauhaus, en Alemanya o també en Estats Units. Sí, bueno, ara montem ahí al col·legi i porto jo un seminari o una sessió sobre la Bauhaus, perquè fa 100 anys ara que se fa. Però la Bauhaus va ser una renovació disciplinar de formació. Jo trobo que aquesta primera arquitectura és la que va remodelar o canviar tot el sistema educatiu, però també totes les noves formes d'entendre l'arquitecte. Però no és l'arquitectura que jo més m'agrada. Parlava per allò de la vivenda. La vivenda, sí, sí. La vivenda, sobretot, jo crec que és el gran punt de partida de lo que podíem significar l'arquitectura moderna. Tingueu en compte que abans hem tingut arquitectes, però pocs, i se'n recordareu, a lo millor de cap, arquitectes que es dediquen a fer vivendes. A lo millor algun palau, alguna església o algun gran contenidor, però vivendes, sobretot els que tenim, són dels anys 30, com dic, cap aquí. Alberto, com comença la seva trajectòria a Gandia o a la comarca?
Pues com és normal, quan acabes la carrera te vens al teu poble. Jo havia tret la plaça d'arquitecte de la Diputació, però la meva relació a Gandia ha sigut permanent. Encara dic jo que jo me vinc de València a prendre un cafè els diumenges i me'n torne. És a dir, que la relació és en la gent, i la gent és la que monta, demana. Nosaltres treballem per a gent que demana fer alguna cosa, no? I per tant la relació meva és començar en els amics dels amics, en la gent que a poc vas coneixent, però sempre al voltant d'una relació quasi, no dic familiar, però sí de zona nostra, en promotors i gent que en Gandia en aquell moment, a més eren els anys 70, es començava a fer el canvi tan important que s'ha dut a la ciutat. Però vostè ja va començar a fer projectes així a la ciutat abans, no? Sí, sí, jo vaig començar així. Per exemple, jo tinc així un dels primers, és aquesta, la casa cantonera, que està, o l'edifici cantoner, que està de front de l'església de la República Argentina, de Crist Rei. Després també pues, les Escoles Pies, el nou col·legi Escoles Pies, també les Clarisses, el nou monestir de les Clarisses, i són fites inicials d'un treball de poc a poc, com dia la meva referència, no era el món del promotor, i a més jo mai he estat clavat en una constructora ni promotora, és a dir, ha volgut sempre defendre la independència del tècnic a nivell de fer el millor que pugues, però no estar vinculat a ningú interès, ni directe ni indirecte des del punt de vista econòmic en la promoció. Això m'ha dut pues, un camí d'espaiet, de fer coses així a la ciutat, de fer coses en els pobles, en les platges, i tal, que jo he viscut en molta intensitat i en molta amistat. Jo tinc... En la platja, la urbanització de les Motes. Sí, la urbanització de les Motes va ser una de les fites, a més, vinculada a lo que ha dit abans, no? A tota una nova forma d'entendre la urbanització, que venia del nord d'Europa, no? És a dir, una urbanització en la que no hi havia solars, les parcel·les estaven obertes, era verd sense voreres, els carrers no són hipodàmics de rectangulars, carrers creuats, sinó que és ramificat, i una forma de vida molt vinculada al medi ambient i a la menor densitat possible. El que passa és que a Gandia no hi havia res de tot això, i es va convertir en una zona residencial de primer nivell, però realment la idea era de tipologia, era introduir aquí un sistema de vida que era prou obert en el concepte personal i que, com deia, les cases no tenien fites, és a dir, les tanques que se feren després entre xalets i xalets foren posteriors, no era de la proposta inicial. És Gandia, ja sé que la pregunta és un poc complexa, és Gandia una ciutat arquitectònicament ben ordenada? No, ordenada és un dir, la forma de dir ordenat, ordenat què vol dir? Que compleix la seva funció o que té un ordre formal determinat. Estèticament i arquitectònicament, en el concepte tècnic. Com a centre, com a àrea urbana, és una àrea molt vinculada a un origen medieval, no? En el qual el centre històric no dona ni deu de ser objecte d'una ordenació ni reordenació, com se va intentar diverses voltes. Jo ara estic fent un article sobre un arquitecte que va estar així de municipal, al Collà, a Brasil, que va ser el que va dissenyar l'avinguda de República Argentina, la plaça Elíptica, el poliesportiu. És a dir, la creació de la Ciutat Nova, que se dona en la Gandia del segle XX, fa que la ordenació que més planteja és una ordenació per a créixer. La ordenació per a refer
és la que se fa només que a partir dels 80, però que ixa és la de la transició i jo crec que mereix la pena també estudiar-se. Bé, Alberto, estem finalitzant, però no m'agradaria passar per damunt altre dels grans projectes en el que vostè ha participat a Gandia, com és la rehabilitació i restauració de la seu col·legiata. Bueno, jo trobo que és una de les fites que a mi més il·lusió m'ha donat. He tingut la sort de tindre uns abats que vam començar molt, com molta il·lusió, i una junta pro restauració. Anaven de la mà, vam aconseguir ajudes i coses, però en el fons el que es tractava era d'una peça que estava destrossada, no sé si vosaltres en recordeu de fotos que teníem els anys 60, pues que vam començar per, des de les cobertes fins als contraforts, des de la restauració dels arcs i la porta dels apòstols, que van traure coses increïbles. Per exemple, la porta dels apòstols és una porta tipus Pereconte, com la llotja, quan tota la referència que teníem, inclús de gravats històrics, apuntava a una portalada en una teulà de protecció només, inclús en Escolano. Estem parlant dels primers gravats. Tota aquesta renovació i descobriment de l'edificació representa que aquest edifici, que era el símbol de la ciutat, era la referència del ducat, per dir-ho així, i que tenim així personatges, com dic, el Pereconte o el Corbera, que donen una qualitat impressionant. Tota la part que ens queda és una part, una història trist, que naix de la Guerra Civil. Tot l'absis és fals, això no només era fals, sinó que es va començar i se va paralitzar per la pròpia Direcció General de Belles Arts, perquè no tenia cap d'autorització, i desgraciadament, pues, en els últims darrers anys s'ha parat la cosa, no per culpa meua, des de luego, però sí que des de luego en un element tan important com el que ens queda, algo hi haurà que fer. El campanar, a més d'això, el campanar era fadrí. El campanar, n'hi ha hagut una polèmica, que nosaltres quan estàvem fent l'obra de restauració, la primera capella amb esquerra de Sant Martí, que se diu, era una capella afegida i tancada a posteriori a la primera església parroquial, perquè el campanar, com el de el Micalet, que també era fadrí, o el de Castelló, que continua anomenant-se el Fadrí, pues eren campanars, eren torres a més de campanars. És a dir, la part defensiva xuava molt, i entonces a 5 metres teníem l'entrada a eixa torre, a torre campanar. Per baix passava la primera murada de Gandia, que van trobar també en unes excavacions arqueològiques. És a dir, allí l'excavació arqueològica va ser molt important, però el campanar com a tal necessita una, evidentment, restauració, i des de luego, com dic, el fet d'haver deixat fadrí o exempt el campanar li dona una prestància determinada. Sí que és de veres que en aquest temps vam tindre que llevar la capella i vam vindre de Belles Arts i de la Conselleria, que això ja estava, per a veure quina forma era la més apropiada, i ens van quedar a última hora en pocs diners i sense acabar. La realitat és que està a mitges i el campanar en principi li queda tot per fer. Doncs bé, Alberto Peñin, ara sembla que estan fent intents per a tornar a reactivar les obres de restauració. Que moltíssimes gràcies per atendre al grup Ràdio Gandia, que enhorabona i que aquesta trajectòria continuï molts, molts anys. Moltes gràcies a vosaltres, Doncs bé, ahí està ben, la banda de música Zoo, que hem conegut un poc més de la mà del seu màxim responsable, que és Pancho, Toni Sánchez, i Alberto Peñin, l'arquitecte que va rebre el premi a la seva trajectòria. Serà esta vesprada, d'ací unes horetes, a partir de les 7:30, recorden, avui, divendres dia 8, en directe, ací en Telesafor, i per streaming en la web telesafor.com, pues anem a viure aquesta nit d'emocions, de premis, de reconeixements, en la gala
dels Premis Grupo Radio Gandia, des del Teatre Serrano. Per aquesta part no res més, esperem que ens acompanyin. Adeu. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola a totes i a tots, el meu nom és Anna Enguix, treballo així a la xarxa de biblioteques de Gandia i avui des del claustre de la Biblioteca Central, des de la cafeteria d'ací de la biblioteca, volia presentar-vos o suggerir-vos un llibre que és La Fugitiva, de Blanca Busquets. Blanca Busquets és una autora catalana que va nàixer l'any 61, ella és, a banda d'escriptora, ha estat filòloga, és també guionista i a banda d'això va estar fent un voluntariat a un mòdul de la presó, a un mòdul psiquiàtric de la presó de Can Brians. Ella va empatitzar i conèixer més de prop els problemes que poden tindre la psique humana, els principals, diríem, episodis pels quals podria passar la ment humana, com per exemple puga ser el fals self, problemes de bloqueig emocional, el dol, la resiliència, tots aquests tipus de problemes o episodis queden reflexats a les pàgines i els capítols d'aquest llibre, La Fugitiva. La protagonista principal de la novel·la de Blanca Busquets li diuen Mireia. Mireia és una iaia de 92 anys, esquerpa, seca, d'estes que dius, què li passa a esta dona? Què li he fet, no? Veu tot el món malament, no es parla amb ningú, només es porta bé amb una persona, i és amb la seva neta, que és el seu ullet dret, no? La novel·la diríem que passa entre, succeeix entre el passat i el present, és a dir, s'entrellacen passat i present com si una teràpia psicològica es tractara. I res, el llibre, ja vos dic, és molt bo de llegir, té una lletra que la veritat es fa fàcil, no es fa gens pesat, perquè és una novel·la que els capítols són curts, per tant, si viatges molt o tens poc de temps per llegir, és perfecte, és ideal. També dir-vos que té tres parts, val? La Casa de la Vergonya, el Castell de l'Oblit i el Jardí al Sol. Estes són les tres parts que té el llibre, no? Dir-vos també que es tracta d'una novel·la que és un drama, no vaig a dir-vos que no, és un drama on apareix, diríem, el dol constantment i apareix també el silenci. La vergonya és la paraula clau i principal del llibre, que arrastrarà quatre generacions d'esta família. Aquestes generacions diríem que no curaran allò que els passa fins que la vergonya deixi de ser vergonya, i això ho farà la Mireia. Res, vos ho recomano de veres, sobretot si vos apeteix llegir un llibre d'estos que dius ens sap mal acabar-lo de llegir, jo no voldria deixar de llegir-lo perquè si acaba, què llisc? No puc trobar res que puga semblar-se a aquest tipus de llibre, no? Com em va passar ja una altra vegada a les veus del Pamano amb el Jaume Cabré, que em va saber de veres mal dir, ostres, ara què? Doncs és aquest tipus de lectures que et deixa sempre ahir un espai al teu cor. Jo també ho recomanaria per als instituts, inclús per a la gent jove, perquè és un llibre que té moltes parts per analitzar, molta metàfora, i és un tema que, malgrat no ser actual, pot ser actual. És a dir, parla de fa 92 anys enrere, però els problemes que tracta, possiblement no, segur, els tenim també a les nostres cases a dia d'avui. Simplement això, no vull dir-vos res més, que vos recomano aquest llibre, estic segura de que no vos desfraudarà si el llegiu. Ja m'ho conteu. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. ¿Te importa tu imagen? ¿Te interesa la moda? ¿Siempre quieres estar vestido a la última? Pues no lo dudes, tu sitio está aquí en las tiendas del grupo Dimendi. Dimendi y TN5 en la calle Mayor número 34 de Gandía. Aquí, por ejemplo, en TN5 encuentras tu nuevo estilo sport. Nuevas marcas de colecciones deportivas como Antonio Morato Sport, 11 grados,
y Soul Sisters, pero claro, siempre sin perder nuestra identidad, con marcas como son Pepe Jeans, Tommy o US Polo. Aquí puedes encontrar, recuerda, tu nuevo estilo sport, aquellas prendas que buscas y siempre con una atención profesional y personalizada que te van a ayudar a que encuentres lo que buscas, pero siempre lo que mejor te queda. Y además, para hacerte fácil las compras, a la hora de realizar tu compra aquí, tanto en Dimendi como en TN5, te van a entregar un ticket para que tengas gratis el aparcamiento en los parkings municipales subterráneos de Centro Histórico y Prado. Ya sabes, aquí en TN5 vas a encontrar siempre tu nuevo estilo sport en las tiendas Grupo Dimendi, en la calle Mayor, número 34 de Gandía.